Juan Carlos Monedero ha arribat aquest divendres a la plaça de la Porxada entre aplaudiments i crits de Si se puede. El dirigent de Podemos ha estat el protagonista de l'acte central de Catalunya Sí que es pot a Granollers. Davant d'uns 150 militants i simpatitzants, Monedero ha insistit en que Catalunya Sí que es pot representa la proposta de canvi per acabar amb la situació de retrocés que pateix Catalunya i que ha construït Artur Mas amb l'aliança del PP i el PSOE. Quieren presentar estas elecciones como un choque entre Cataluña y España. Es mentira, es un choque entre los enemigos del pueblo catalán, los enemigos del resto del Estado, que son los que apoyan los recortes, los que apoyan las guerras, los que apoyan las reformas laborales, y en el otro lado están los que quieren recuperar la dignidad por la que tanto trabajó el pueblo. Al mitin també hi ha intervingut Rafael Mayoral, membre de Podemos a Madrid, i Jordi Manils, d'Iniciativa per Catalunya Verds. Manils ha recordat que a les eleccions d'aquest diumenge no només es decidirà sobre el futur territorial de Catalunya. I tant que decidirem sobre el model territorial de Catalunya, i tant que decidirem sobre això, però també decidirem sobre moltíssimes altres coses. Decidirem sobre polítiques socials, decidirem sobre serveis públics, decidirem sobre política industrial, sobre medi ambient. I volem parlar de tot, creiem que la sobirania és això, poder parlar de tot i poder decidir sobre tot el que ens passa als catalans i a les catalanes. Els treballadors de Valeo, que reclamen que no es traslladi la planta de Martorelles a Saragossa, han estat presents a la trobada i han rebut el suport de Monedero i la resta de representants de Catalunya Sí que es pot.